La processó en honor a la patrona de Xàtiva, la Mare de Déu de la Seu, va començar en l'església de la Col·legiata a les 8 de la vesprada i va fer un recorregut de volta a la ciutat. L'acte va congregar a cents de fidels que van arropar a la Verge. També van estar presents la fallera major de Xàtiva, Mayra Martí, acompanyada per les altres falleres de cadascuna de les comissions i, com no, la corporació municipal, amb regidors com Rosa Maria Esteban, Tono Vidal, Vicent Parra i l'alcalde Alfonso Rus, que va aplegar a temps de participar en l'acte religiós després de gaudir d'unes xicotetes vacances. La desfilada va realitzar l'habitual parada en el convent de Santa Clara, on es commemora el miracle del Lliri. Pel matí la col·legiata va albergar també una missa abacial celebrada per tots els sacerdots de la ciutat. El preludi d'aquesta jornada va tenir lloc la nit del dimarts, amb la tradicional ronda a la Verge, precedida del concert realitzat per la primitiva setavense La Vella. En la plaça de la Seu, la posterior dansa popular i de l'Escola de Danses va reunir a cents de curiosos fins la matinada.